Avui parlarem de comerç local. Sí, sí, perquè això que s'obri un gran supermercat al nostre poble no és nou. Ja ho vam viure el 1992, amb l'obertura del Mercaplus al barri de la Granada. Ho recordeu? Primer es deia així, després es va dir Supeco, fins a convertir-se en Carrefour. Ahir es va inaugurar el complex comercial Mercaplus a la sortida de Cardedeu per la sortida de Llinars, que sens dubte ha sigut tota una obertura que ha portat força polèmica, sobretot des del punt de vista de la gent de les botigues de Cardedeu. Un equip de Televisió Cardedeu hi va assistir i aquestes són les imatges de la inauguració. Encara s'estaven donant els últims retocs quan Roland Charles Mogó, director general de la cadena de supermercats Mercaplus, donava la benvinguda als convidats a la festa d'apertura del centre. Molts visitants es van quedar fora perquè, tot i que ahir s'inaugurava, no s'obrirà al públic fins demà dimarts. Aquesta gran superfície comercial, segons els gerents de l'empresa Comodissa que gestiona el centre, s'ha establert a Cardedeu amb l'objectiu prioritari d'oferir productes bàsics a preus competitius i així contribuir a l'abaratiment del cost de la vida al poble. Bueno, la primera obligación de Mercaplus es hacer bajar el coste de la vida en Cardedeu y en sus alrededores. Esto es nuestra primera obligación, porque nosotros pretendemos vender los productos, sobre todo de primera necesidad y de gran rotación, a un precio muy competitivo como el más barato de Cataluña. Esto tenemos que, es nuestro objetivo permanente. Y nuestro objetivo también es cuidar mucho a los clientes y dar un buen servicio y una buena calidad de producto. A la celebració van assistir-hi directius de Mercaplus, que van ensenyar les instal·lacions a l'alcalde Ramon Comas. A més, també van ser-hi presents els 40 treballadors que faran funcionar el supermercat. La política de l'empresa promociona la contractació d'empleats residents a les zones on s'implanten els centres comercials. Per això, la majoria de treballadors són de Cardedeu. La mayoría son de Cardedeu. Ha sido un punto importante para nosotros es elegir lo máximo de Cardedeu, sí. La cadena de supermercats Mercaplus s'ha establert a Cardedeu amb l'objectiu de reforçar la seva implantació al Vallès Oriental. Ja tenien una botiga a Granollers i amb la nova del nostre poble tenen pensat acollir entre 7 i 8.000 visitants setmanals provinents de pobles com Llinars, Sant Celoni o Vilamajor, a només de 10 minuts en cotxe. Per començar, nosaltres ens dediquem a la província de Barcelona. Llavors, teníem un supermercat a Granollers, i llavors, en la combinació d'aquest, potser volíem fer una força en aquesta zona del Vallès. I a més, com et deia, vull dir, Cardedeu és un punt de pas molt important, no només per al poble, no només ens volem dedicar al poble, sinó a la gent de pas d'aquesta zona, també. Els convidats a la inauguració del supermercat van poder visitar amb tranquil·litat les instal·lacions. La majoria de productes ja hi eren exposats, només faltaven per col·locar aquells aliments que són de consum immediat. Entre els convidats hi havia representants del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya a Cardedeu, que van coincidir a dir que aquest establiment contribuirà a fer baixar els preus dels productes de primera necessitat d'algunes botigues del poble. Sembla bé, donat que doncs, Cardedeu és un dels pobles en què doncs, era car aquest aspecte, i això potser farà que s'abarateixi una mica, que es posi al nivell que s'ha de posar. Estic d'acord amb el Francesc, però a més, l'avantatge que li veig és que hi ha un gran sortit d'articles que fins ara aquí a Cardedeu era molt difícil en una botiga trobar-ho, i aquí doncs, és molt més fàcil, no sé. Hi ha moltes coses d'aquí que jo a Cardedeu no sabia on anar-les a comprar i ara doncs, sabré on anar-les a buscar i fàcilment perquè podré aparcar aquí mateix. L'obertura a Cardedeu d'un gran espai comercial d'aquestes característiques obre una nova visió en l'estil de comerç que ha viscut des de sempre el nostre poble. Quan fa més de 10 anys es va començar a parlar de construir un mercat municipal, el comerç va convertir-se en un tema del que se'n parlava per primera vegada com a un aspecte local complex. A Cardedeu, tradicionalment, han estat les petites botigues familiars les que han conformat l'univers comercial del poble. En els darrers 15 anys, Cardedeu ha vist com s'incrementaven un 50% la seva població, com es creaven infraestructures esportives i culturals i, evidentment, com el comerç també evolucionava. Els canvis més importants van radicar en l'instal·lació a Cardedeu de cadenes comercials que obrien botigues d'alimentació en general, carn, verdures, fruita i fins i tot pastisseria. Aquestes grans empreses podien oferir preus més barats que els d'altres comerços locals. La construcció del mercat municipal va suposar un canvi també remarcable en els hàbits de compra dels cardedeuencs, malgrat que el que es poden anomenar les botigues de sempre continuen mantenint una clientela més o menys fidel.
Amb la creació de l'Unió de Botiguers de Cardedeu fa més de 4 anys, els comercials locals han disposat d'una entitat que els reuneix i els permet participar d'una manera col·lectiva al poble. I el més important, disposar d'una plataforma des d'on negociar amb el consistori i d'altres institucions. L'Unió de Botiguers també intenta assessorar i formar els comerciants locals per tal que puguin assolir una competitivitat adient a l'evolució de Cardedeu. Afectarà amb alguna cosa. El que passa és que els botiguers de Cardedeu el que han de procurar és especialitzar-se, perquè verdaderament d'afectar sempre, esclar, és un pastís que s'ha de partir en trossos i esclar, ells se n'emportaran un tros i el que quedi, doncs esclar, aquí ens hem de repartir-nos-ho, no? Verdaderament, jo els demanaria als botiguers de Cardedeu que s'especialitzessin, això sí, perquè és l'única batalla que tenim contra aquestes grans àrees i aquestes superfícies, vaja. Ramon Comas, en el seu parlament d'ahir a la inauguració oficial de MercaPlus, va destacar el fet que Cardedeu necessitava un espai d'aquestes característiques, posant èmfasi en què d'altres pobles de les rodalies també en faran ús. L'alcalde va manifestar a Televisió Cardedeu que no es podia estar en contra d'un projecte com aquest, malgrat que va ser prudent a l'hora de pronosticar-ne l'èxit. Aquests senyors es van enamorar d'aquí per posar aquest mercat i vam sospesar-ho, si era convenient o no, vam fer les nostres consultes i gestions i vam veure que el temps que correm no podem anar contra aquestes coses, no s'hi pot anar. Hi va haver un temps, com us recordareu, que aquí vam fer un mercat municipal i va haver molt merder. Va ser una llàstima, va ser una gran equivocació per part dels que van anar contra, al meu entendre, en aquell temps ja. Ara ja no hi va haver cap moviment contra. Per què? Perquè les coses han canviat i això avui dia és de necessitat i a tot arreu es posen. I si no s'hagués posat aquí s'hauria posat en un altre lloc, de manera que es perd el temps. Ara, si això és el que ha de ser, jo no ho sé, no hi entenc res. Aquesta gent es refien de que aquí passarà molta gent. Jo ja m'agradarà veure-ho, no ho sé, no sé fins a quin punt. Amb l'urbanització del sector P7 a la Granada, on es troba el supermercat, i els asfaltaments que s'estan realitzant al barri Bellavista, aquestes dues zones del poble de naixement en èpoques ben diferenciades s'estan consolidant i conformen les dues la zona est de Cardedeu, al límit del seu terme municipal. Que Cardedeu és hores d'ara un poble ben diferent de fa 15 anys es posa de manifest dia a dia en les nostres vides. Però com sol passar amb els fills, aquest creixement sembla que s'acceleri en alguns moments puntuals, com poden ser l'urbanització de zones senceres del poble, l'apertura d'un gran centre comercial, o bé la lectura del cens municipal, quan ens diu que ja som més de 9.000 els que ens llevem cada dia a Cardedeu. D'això tradicionalment se'n diu progrés, i com quan els fills es casen, és llei de vida. 10 anys abans es va fer la primera gran inversió per al comerç de proximitat. El Mercat de Cardedeu compleix ara 30 anys i això vol dir que es va inaugurar el desembre de 1982. La tele, com ja sabeu, ja hi era. Ho voleu recordar? La notícia més important d'aquesta última setmana a Cardedeu ha sigut la inauguració del mercat. Vam estar dissabte fent unes entrevistes allà demanant a la gent unes opinions al respecte. Vegem ja aquestes entrevistes. Hola, què et sembla això que tinguem un mercat aquí a Cardedeu? Doncs bé. En traurem profit? Se'n traurà profit la gent, el consumidor? Suposo que sí, i espero que sí. Va, gràcies. Té millor qual que li digui. Què li sembla això que tinguem un mercat aquí a Cardedeu? A mi no em diu ni A ni B. Però què, en traurem profit o no d'aquest mercat? Això ho saben els que venen. Els que venen i els que compren? Compren jo, no, perquè soc sol i gasto molt poc. Val, gràcies. Hola, Joan, què et sembla això del mercat? Molt. En principi, estupendo, no? Tu creus que amb això hi guanyarem tots? Sí, jo estic convençut que és un bé pel poble, indiscutiblement. No entro a dintre de les qüestions personals, però per mi, doncs, indiscutiblement, és un bé per al poble. Què et sembla tota aquesta polèmica que hi ha hagut durant aquests temps? No he estat... no estic enterat a fons de la qüestió, no? Sé que hi ha hagut una polèmica i ja et dic que no entro en qüestions personals, però particularment penso que això és un bé per tots, no? Val, moltes gràcies, Joan. Bé. Al mercat. A mi? No lo sé, que ahora lo tengo que mirar aún. ¿Pero qué le parece que con el mercado ganaremos todos, el pueblo, los consumidores? Dentro de un poco tiempo ya te lo diré. Ya está, queda por ver. Sí. Vale, gracias. De Tele Cardedeu, ¿qué le sembla a usted eso del mercat? Jo també soc de Cardedeu. Bé, estupendo. ¿Li sembla que està bé, que era una necessitat pel poble? Sí, jo considero que sí.
és una necessitat perquè així es havent-hi establiments d'aquest tipus es mantindrà un equilibri, no? I el poder adquisitiu dels que estem retirats o dels que estan treballant pot ser que sigui més gros. Creu que això no pot portar problemàtiques a nivell dels altres botiguers, que hi haurà una sobrecàrrega de botigues? Mira, nena, per... li jo, pregunto, jo, eh? Jo quan era més jove havia intentat de fer d'empresa constructora, ho sentia molt, ho feia molt bé, però van vindre altres darrere meu que em van crear una sèrie de problemes. I devia deixar de ser un bon element construint, eh? Perquè tenia una sèrie de problemes que es presentaven. Vaig deixar de construir de la manera que construïa, vaig anar a fer d'encarregat d'obres, m'he guanyat la vida també, i altres han pujat i és la vida, no es pot fer res en tot això. Una lluita, o sigui, entre un i l'altre. És una lluita i s'obligarà a donar els seus preus ajustats, bons calés, una sèrie de coses que el mercat pues, ho exigeix. No hi ha altra solució. O és llei de vida, hem de ser optimistes. Jo considero que els botigues de Cardedeu han tingut un fallo. Ells varen fer el que havien de fer, estan amb el seu dret. Però el món té una evolució. I aquesta evolució que té, però s'ha de tenir vista i havien d'haver comprat les parades. Perquè ara aquests senyors d'aquí vindran aquí, tractaran amb els seus preus determinats, fan un equip de conjunt i tindran de lluitar molt més. O sigui, que tindran més problemes, però la culpa és d'ells per no haver-se pogut situar. Hola, bona nit. Sí, home. Oh, quina il·lusió! Sí. Estem fent una enquesta, què, això del mercat? Com va? Bueno, és molt aviat per parlar-ne encara, no? És tot el que es volia portar a terme a l'Ajuntament? S'ha realitzat tot el que es volia? No, no. Això és una cosa més per mi. Una cosa, una de més de les que falten, falten moltes. Però aquesta era una que molts creiem doncs, que és important pel poble, molt important. Ja s'han acabat les polèmiques o ara en començaran d'altres? Bueno, jo penso que les polèmiques, per desgràcia, no s'acabaran mai. I el dia que s'acabin també malament, no? És llei de vida. És llei de vida, sí. Tothom s'ha de defensar, no? Què tal? Està molt animat, això? I... No, animat encara no. No veig que n'estigui, però hem de pensar que s'hi ha animat i que la gent que venen aquí que han fet una inversió no sigui, doncs, llançada, que sigui, que serveixi. La qüestió de les parades, com està en aquests moments? Vull dir, com estan? N'hi ha molt poques per vendre. Molt poques? Queden molt poques, sí. La pena és que del poble, doncs, creiem que no n'hi ha cap. N'hi ha col·laborat? Bueno, tothom té la seva opinió. Tothom ha de fer el que creu convenient, però per mi és una llàstima que la gent del poble, principalment la gent que es dedica a aquest negoci, no s'hagin donat compte de la importància que té pel futur d'això. Almenys jo ho crec així. Molt maco, molt maco. Mirem, mirem. Home, que ara ens veuran, sisplau, què, així al mercat? Molt maco, m'agrada molt. I és un bé pel poble, això? Això sí que no ho sé. S'ha de veure, oi? S'ha de veure, queda per veure així. Clar, per mi sí. Val, gràcies.